Bé, doncs la Plataforma per la Llengua el que pretenem fer una mica és donar eines, ajudar una mica als entrenadors, a les famílies també, de futbol base i sobretot doncs, perquè incorporin el català, en el joc del dia a dia, en els entrenaments i incorporar doncs, totes aquestes eines que volem aportar des de la Plataforma per la Llengua. Doncs l'espanyol creiem que només posant aquest esforç de voler-ho fer, o sigui, només amb el compromís de voler fer aquest esforç i aquests tallers que farem de gestió lingüística del català i totes les eines i elements i tríptics que farem i podent-los distribuir amb totes les famílies, amb els entrenadors, i tot aquest gest ja pot ser molt útil de cara a fer un canvi. Nosaltres estem molt contents, la veritat és que poder portar un projecte a terme on tot el futbol base, tot el planter de l'Espanyol, que li puguem donar una força, li puguem donar un suport per la gent. Hi ha molta gent que ve de fora, nosaltres tenim molts nens que venen de diferents zones, que volen jugar aquí, que volen créixer aquí, i els estem donant un recolzament, els estem donant unes eines d'integració, unes eines on després, tant a nivell esportiu com a nivell del dia a dia, sempre ajuda, sempre els hi porta una major integració, moltes més facilitats, i de la mà de Plataforma per la Llengua poder portar això i poder-ho portar endavant, doncs la veritat que és un goig i així ho farem.